repetim un segon any amb la xerrada de finances ètiques dins de Festes al Parc, de les festes de Belvitge. Avui contem amb els companys de COP57, ens ha vingut el company Llef, i amb un projecte singular que promou les monedes socials dintre de l'economia social i solidària. Després ens parlaran d'ell. Dir-vos que últimament, o en els últims temps, l'economia social ha fet el seu creixement ens ha fet buscar alternatives al finançament que fins ara venien utilitzant les organitzacions. Només teníem fins ara la banca tradicional, era molt difícil arribar-hi al finançament, en un finançament que podem dir ètic, solidari, amb uns altres conceptes rellevants i no pas l'únic de la rendibilitat de la banca tradicional. I això ens ha portat a una sèrie d'iniciatives que han anat començant a néixer, a floréixer. Ara mateix n'hi ha moltes. I la SACAF, Fiares Banca Ètica Italiana, estan instal·lats aquí a Barcelona i ara mateix estan amb molta implantació i fent-se grans. Estan començant a finançar projectes més grans que no els que feien fins ara, que estaven més dedicats a les petites institucions. Ara han començat a fer projectes grans, s'estan ficant sobretot en temes d'habitatge cooperatiu i això ja vol dir un salt a nivell de finançament, perquè estem parlant de quantitats molt més importants. I la SACAF és tot el contrari, és l'altra banda del finançament. És finançament a nivell petit, a nivell de petites comunitats que fan caixes comunes per aconseguir finançament per determinats projectes, determinats etapes de la vida dels seus components i que s'autoorganitzen. És un projecte molt xulo, ens van venir a presentar l'any passat i ens va agradar molt la filosofia que tenen de funcionar, de com els grups s'autogestionen, de com l'únic que els hi fa és donar unes directrius i ell, el grup, és qui decideix com fan tot l'estalvi que volen fer. I la veritat és que ens hagués agradat molt que l'Abdoulaye estigués aquí perquè és veritat que la seva experiència és molt bona. Les ACAF principalment estan formades a Catalunya, a la zona de Girona tenen moltíssima implantació perquè van començar amb grups subsaharians, gairebé tots, per poder ajudar les seves famílies, per poder-les anar a visitar una vegada implantats aquí a la nostra comunitat. I arrel d'això han desenvolupat tot un projecte que la veritat és molt xulo. Si voleu, us passarem els links perquè podeu visitar la seva pàgina i hi ha històries molt xules per compartir. A partir d'aquí, dir-vos que també tenim la banca més tradicional però amb valors ètics, com seria Triodo, que estan treballant també a tots els nivells. Ells són més banca a banca, com si diguéssim, però fan un finançament amb unes normes ètiques més acurades que no pas la banca tradicional. I després tenim iniciatives com COP57, que ara en Jeff ens parlarà, de cap a on van, d'on venen, i cap a on anem, no saps, hem de saber-ho. I el que sí que volem és, nosaltres som l'Ateneu Cooperatiu de l'Hospitalet, la col·lectiva, ens dediquem a acompanyar projectes col·lectius que vulguin instal·lar-se en l'economia social i solidària de la ciutat. Estem pel que vulgueu, si sou una entitat, si coneixeu algú, si teniu un projecte per impulsar, doncs podeu comptar amb nosaltres, contactar-hi. Amb els folletos que us hem donat teniu totes les dades de contacte i us podem oferir assessorament i acompanyament per desenvolupar iniciatives, a part de participar en totes les formacions o xerrades o les taules territorials que proposem. Visitant el nostre web estareu al dia amb l'agenda. D'acord? Doncs ara passem i esperem que primer COP57 i després Ecofin ens expliquin els seus projectes. A partir d'aquí, si us sembla, obrim un debat entre nosaltres amb preguntes, amb consultes, amb el que vulgueu. Intercanviem experiències. Aquí hi ha gent que té experiències en finançament ètic i també ens pot ajudar amb el tema. D'acord? Doncs res, presentem a COP57. Gràcies. Ui. És que l'altaveu està...
ja està. De veritat, Canvio o què, no? Està bé o què? Sí. Vale, gràcies Alicia. Ara ja està. Vale. Pues jo vinc aquí en representació de COP57. COP57 no és un banc, vale? No és un banc tradicional en sentit que no tenim operativa bancària habitual. Nosaltres ens dediquem únicament a finançar projectes de l'economia social i solidària. Som una cooperativa de serveis financers. El que ens dediquem és a captar estalvis i de la gent, de persones físiques o entitats de la ciutadania que vol justament dirigir els seus estalvis cap a una economia transformadora i l'economia social. Llavors ens dediquem a través de tota una tasca de comunicació, tasca social, de fer moltes xerrades i de participar en moltes entitats reconegudes a l'economia social per captar nous socis, i tothom pot ser soci o sòcia de la cooperativa a partir del capital social mínim per ser socia col·laboradora és de 300 euros. Vale? Evidentment es pot aportar més perquè necessitem evidentment no únicament ser sòcia de la cooperativa, però també aportar els estalvis, redirigir els estalvis que teniu, els petits estalvis que podeu tenir al banc per posar-los a la COP57. El màxim que es pot aportar ja està definit per assemblea, són 15.000, ara hem pujat a 30.000 euros a l'any, vale? Que és el màxim que es pot aportar. Ho sento, és a l'any, a l'any pots aportar 30.000 euros, vale? Pots aportar, vale? És una limitació perquè ens arriba també un moment que tenim un excedent de tresoreria i pocs projectes, però menys projectes a finançar que diner que entra. Vale? Tothom, per formar part de la cooperativa, ha de ser sòcies, les persones que són estalviadors són sòcies col·laboradores, que s'aporta 300 euros, tenen el dret a participar a l'assemblea, i d'altra banda estan les entitats que reben finançament, que són sòcies de serveis, que elles han d'aportar 1.000 euros per poder rebre finançament. Vale? Nosaltres financem únicament a entitats de l'economia social i solidària, és a dir, cooperatives, associacions, fundacions, empreses d'inserció i alguns autònoms també que estan relacionats amb el tema d'agricultura ecològica i recuperació del territori. Vale? Perquè alguns, sobretot els autònoms en el sector agrícola que reben subvencions d'Europa han de ser autònoms i no poden formar una empresa col·lectiva, però sí que el que fan és distribuir a cooperatives o al mercat social, i aquests sí que poden accedir al finançament. Vale? En aquest moment estem en una fase de creixement, portem 25 anys, l'any que ve farem 25 anys, farem una gran festa per celebrar aquest fet, perquè la història també és interessant de COP57 perquè ha sortit de la lluita obrera de gent de l'editorial Bruguera, que un cop ha desaparegut el projecte empresarial, han recollit les seves indemnitzacions i han creat COP57 fa 25 anys per justament utilitzar el diner com a eina de transformació i aprofitar petits estalvis per finançar projectes de l'economia social. Nosaltres financem qualsevol tipus de projectes d'economia social, des de les inversions als problemes també de tresoreria que poden tenir les entitats. Intentem sempre treballar el fet que el diner que s'aporta té molta potència i és una herramienta, una eina molt potent de transformació social i evidentment nosaltres medim també l'impacte econòmic que té el projecte, perquè el que necessitem garantir és que es pugui tornar al préstec, però sobretot el que mirem primer abans de tot és l'impacte social que té el projecte i la creació de llocs de treball en forma de cooperatives o intentant lluitar contra la precarietat. I tenim diversos sectors d'intervenció, la indústria, els serveis, l'atenció social, a persones amb discapacitat o risc d'exclusió, l'habitatge també, com deia abans l'Alicia, estem finançant
alguns projectes d'habitatge, però també amb certa limitació perquè cada cop són operacions molt grans, amb problemes evidentment de garanties, que són garanties hipotecàries, una certa complexitat, però el que volem és també estar a l'escolta dels canvis econòmics, de l'economia aquí, i intentar també adaptar-nos també a la necessitat que té l'economia social a tot el territori. Nosaltres estem aquí a Catalunya, però també estem en altres llocs de l'estat espanyol. Tenim COP57 a Aragó, Madrid, Euskal Herria, Galícia, Astúries, Andalusia, i potser també ha hagut d'aquí a poc a Balears també estem obrint ja, perquè al final qui vol muntar una secció territorial de COP57 han de ser entitats de base que s'agrupen per crear ja un grup mínim i que hi hagi també una voluntat d'anar fent xerrades, tallers, intentar divulgar el model i intentar captar estalvis, perquè evidentment nosaltres ens basem en els estalvis que aporten les persones físiques o les entitats. Tothom que té una mica d'estalvis pot aportar, i ara mateix tenim recollits uns 40 milions d'euros entre tot el territori, que evidentment ens da una capacitat bastant important per incidir i fer el préstec al projecte de l'economia social. I ara mateix tenim en préstec vius, diguem que el saldo que tenim ara arriba a 20 milions. Tenim la meitat del diner que està invertit en projectes. Sempre estem també buscant gent emprenedora o projectes que necessiten finançament, perquè necessitem tenir complir la nostra funció, evidentment, i tenir més projectes a finançar. Evidentment, no som una ONG tampoc, no és diner regalat, ho fem a través de préstecs, significa que també ha d'haver una viabilitat en els projectes que ens contacten. Basem tot l'estudi de quan ens ve una entitat que necessita finançament. Abans de poder accedir al finançament ha de ser soci de la cooperativa, perquè evidentment no prestem a gent o entitats. Primer no prestem a gent, persones físiques, únicament prestem a col·lectius i que han de ser socis de la cooperativa. Tenim una comissió social, que són persones voluntàries que quan hi ha una entitat que demana l'alta, un projecte que es crea passa per un filtre social, que hi ha un qüestionari que s'ha d'omplir, on també es fa una visita al projecte per veure si aquest projecte encaixa amb la filosofia de COP57 i els valors de la cooperativa de serveis. I un cop hagi passat aquest filtre, pot ser sòcia de servei pagant els 1.000 euros de capital social. I després també hi ha una altra comissió, que és la comissió tècnica, que estudia les sol·licituds de préstecs, que fa un estudi de garanties, de viabilitat, de solvència, com fa qualsevol entitat bancària, però una altra mirada, perquè és la de que el que volem abans de tot és arribar a poder donar el préstec a l'entitat. Perquè ho necessita, són projectes, entitats que tenen dificultat per accedir al finançament convencional, i a més volem ser el banc, el prestador de diner del sector, i això significa també ens permet també d'estudiar la sol·licitud de préstec no únicament amb uns criteris econòmics, amb un comitè de riscos que fa únicament quantificar els riscos en base a indicadors, però també fem tota una feina també de comprendre, de visitar els projectes, d'entendre i d'acompanyar també en tota la fase del creixement dels projectes. Doncs, és un projecte, he dit abans, que fa 25 anys, que està també en plena revolució, tant a nivell de creixement a nivell de territori, com d'intentar també pensar, imaginar nous serveis, noves solucions financeres a noves necessitats. Sobretot els últims anys ha sigut l'habitatge, que ha sigut el tema que més ha aportat noves entitats i noves preocupacions, perquè el tema de l'habitatge és una preocupació per a tothom, i aquí també tenim un paper amb totes les cooperatives d'habitatge de cessió d'ús que s'estan constituint, amb la dificultat que són projectes molt grans i amb bastant dificultós. Però estem també a l'escolta de noves necessitats de col·lectius. Temes de moneda social també és un tema que tenim pendent també d'entrar més a fons.
L'òrgan de la cooperativa és l'assemblea de socis i socials, que tenim a la de Catalunya, fem 2 assemblees a l'any, on normalment tractem coses ordinàries, però també intentem sempre introduir temes estratègics i de reflexió sobre el canvi del sector cooperatiu i del món de l'economia social aquí a Catalunya, i intentar de forma col·lectiva, amb la intel·ligència col·lectiva, també poder respondre a les necessitats del territori en base a donar una atenció a les entitats socials de la cooperativa. Deia abans que no som un banc perquè no tenim fitxa bancària del Banc d'Espanya i no tenim cap control, diguem. És autocontrol, autogestió completa, perquè no tenim cap organisme que ens controla el que fem, a part de nosaltres mateixos a través de l'assemblea. És a dir, que l'interès ho fixem a l'assemblea, tant l'interès que paguem a les sòcies col·laboradores que aporten els estalvis, que ara està al 0,15%, que és poc, però bueno, és el que dona. I també els interessos del préstec també ho fixa l'assemblea. Aquí realment ho intentem fer-ho de manera totalment autogestionada i sobretot aprofitant tota la base social que tenim d'entitats i la força que tenim ara a Catalunya unes 500 entitats socials de serveis que reben finançament i uns 3.000 socis i socials col·laboradores. I a nivell de l'Estat són 8.000 entitats socials i abans 40 milions d'estalvis, i que sempre estem buscant noves maneres i noves coses que podem fer. I bueno, no sé si hi ha alguna cosa més que puc afegir. Farem torn de paraules després, no? No sé si ara... Tinc aquí una mica un tríptic, si voleu, el passo també per tenir una mica més d'informació. Tenim una pàgina web i és fàcil trobar-nos. Estem a Sants, estem al carrer Premià, al costat de la Federació de Cooperativa de Treball, i qualsevol cosa estem a la vostra disposició. Gràcies, per la teva exposició, i ara passem a la paraula a la Karen. S'ha de moure ara cap aquí. Hola. Hola, doncs, jo em dic Pedro. El primer que faig és us passo un petit dossier del que parlarà la Karen, que és de les monedes complementàries. Hi ha una fulla per signar també, coses de les justificacions i més. Sabem el que és? Agafeu bolis i apunteu allà com vulgueu. N'hi ha més. Doncs jo soc Pedro, com us deia, soc de Codin. Codin és una cooperativa que va néixer vam sortir d'un pla d'ocupació. Vam començar ara fa 5 anys que ens va contractar l'Ajuntament de Barcelona. Vam fer un pla d'ocupació de dinamització comercial. A mi, quan m'ho van dir la primera vegada, no sabia el que era. Jo pensava que em disfressaria de pollastre i que em posaria davant del Kentucky Chicken Chicken a fer propaganda o alguna mena de promoció. Resulta que no. El tema de la dinamització és una mica més complex, no? I, en fi, es tracta de potenciar una miqueta qualsevol cosa, no? Dinamitzar és potenciar qualsevol cosa. Vam estar treballant per l'Ajuntament com a dinamitzadors, vam fer projectes força interessants, vam fer un projecte d'aprofitament de sinergies amb la Illa Diagonal, aprofitament de sinergies entre la Illa Diagonal i el petit comerç, una cosa bastant difícil. Vam fer un estudi de mercat de Santa Caterina, una pàgina web a tot el que era el Raval i el Gòtic, en fi, diverses cosetes. Ens va agradar tant que ens vam juntar 5 persones i vam formar una cooperativa perquè era la nostra manera de pensar i una miqueta el nostre tarannà. I vam trobar un nicho de mercat força bo que era precisament aquest, no? El fer estudis de mercat, el potenciar petit comerç, potenciar mercats, i hem fet des de llavors molts projectes. Hem fet des de, hem treballat des del Bemín com a l'Eix Besòs, a dinamització de barris, estem a Fabra i Puig, estem a les Corts, vam estar a Gràcia, en fi, hem fet estudis de mercat també, del mercat de la terra, els mercats de pallers, no sé, moltes coses. La veritat és que funciona, el sistema nostre funciona perquè quan anem a parlar amb els comerciants
tenim, clar, el comerciant el primer que et pregunta és jo que guanyo, no? És què passa amb el meu calaix, no? I quan li expliques una miqueta que n'hi ha més coses, doncs, ostres, n'hi ha que fins i tot es sorprenen, no? I, bueno, el que pretenem nosaltres amb Codin és portar una miqueta l'economia social, doncs, a aquest sector que és el comerç, no? Que és el comerç al detall, no? I a més, doncs, potenciar el comerç al detall vers, bueno, vers tota la parafernàlia de macroventes que hi ha. I ja està, aquesta és la petita introducció, era una cunya publicitària per si qualsevol dia necessiteu més de qualsevol cosa. Al dossier també teniu targetes nostres i si no a la web o a qualsevol lloc trobeu telèfons i trobeu de tot i ens podeu contactar amb tota la tranquil·litat del món. Us passo a la Karen, que és la tècnica, una de les complementàries. Hola, bona tarda. Primer, gràcies a tots per haver vinguts. L'any passat vam presentar un projecte singular a la Generalitat de Catalunya sobre el tema de l'enfortiment de l'economia social mitjançant les monedes socials i complementàries. Ens ho van aprovar i una de les coses que fem és taules com aquestes per obrir una miqueta de debat sobre les monedes socials i complementàries i a veure com es pot arribar a fer un finançament d'una agrupació de monedes. Doncs, primer de tot, vosaltres sabeu una miqueta de monedes socials? Hi ha gent que en coneix o totalment desconegut el tema o com va això? Desconegut, vale. Crec que un dels motius, per exemple, és que aquí per Barcelona i molt a prop no tenim moneda social, llavors és un tema que queda una miqueta com diluït, no? Es parla de moltes coses i d'això no. Us explicaré que hi ha com dos grans sistemes de monedes socials. El primer és el que ve de les ecoxarxes. Ecoxarxes, sabeu una miqueta el que són? Sí, no? Bueno, a Barcelona tampoc en tenim. Bueno, les ecoxarxes comparteixen interessos en comú, no? Hi ha tota una filosofia també molt de permacultura, que tot sigui ecològic, un respecte també de l'economia cap a l'economia social, vull dir, són grups que s'uneixen per consumir de manera més justa i tot això. Per fer-ho en bàsic. Doncs n'hi ha unes molt potents, com és el cas a Tarragona o a la Garrotxa, al Bages, i llavors aquests van decidir en un moment crear una moneda en paral·lel del sistema euro. Llavors aquí, com es fa aquesta moneda, qui la pot tenir i tot això, doncs és un tema assembleari, tenen assemblees i llavors accepten 9 membres. Però generalment són gent que treballa i viu a l'entorn geogràfic. Vull dir, la Garrotxa, el Bages o Tarragona. Seria, en principi, per justament tenir aquesta xarxa local de proveïdors, de consumidors i tot, per no expandir-se a tot arreu. Llavors aquestes, tu si vols entrar ofereixes un servei, el que tu pots aportar, i a canvi t'adonen, tu te pagant aquest servei en la moneda que ha acunyat aquesta xarxa local. És el troc en el cas de la Garrotxa, és l'eco a Tarragona o és l'oral al Bages o la gota en el Baix Montseny. Això depèn de la regió. Què passa? Que aquestes, per facilitar justament l'intercanvi entre ells, a la plataforma hi ha una manera d'intercanviar les monedes les unes per les altres. Tenen un sistema de compensació. Si tu demà vols pagar en troc un producte, el troc és de la Garrotxa i el vols pagar en troc a un proveïdor de Tarragona, que participa a la xarxa de Tarragona, doncs li pots pagar i ells després s'ho posen d'acord i es fa una compensació entre les monedes. Això té una cosa molt bona, és que no depèn només de les xarxes, vull dir que funcionin les xarxes. El punt negatiu que té aquest sistema, i és molt important, és que depèn tot del voluntariat.
I és que passa que els impulsors de la xarxa ja arriba un moment que es cansen. I al cansar-se ho deixen. Està passant ara mateix amb l'Eco Tarragona, que ho portaven 2 persones, sobretot, i s'han cansat i ara diuen jo seguiré sent participi d'aquesta xarxa, però jo no la vull dinamitzar més, no puc més. Clar, perquè aquesta gent què passa? Que treballa ja tota la setmana, a més està a l'ecoxarxa i a més ha d'estar dinamitzant la moneda, buscant més proveïdors i més gent per formar part de la xarxa. Cansa. Llavors, jo crec que a Barcelona va haver-hi un intent, en el cas de l'Accés, no? Que vas fer les monedes aquestes i no va funcionar. I es va deixar. I això és molt freqüent. Llavors, tenir ara encara unes xarxes així que funcionen al territori és tot un èxit per a aquestes que funcionen. Solen generar petits crèdits entre ells. Per exemple, ara a la Garrotxa, s'acaba de concedir un crèdit de 3.000 trocs a un forn que necessitava fer remodelació de les instal·lacions. Què vol dir? Pues que el paleta cobra en trocs, que el pintor cobra en trocs, que tot Cristo està cobrant en trocs. Han aconseguit tenir una xarxa bastant important, però important per poder justament fer un crèdit per renovar tot un forn. O sigui que són 3.000, clar, no són quantitats enormes perquè tampoc s'ho poden permetre. Doncs això és el sistema ecoxarxa i llavors és un sistema que ve de la societat civil. Totes estan integrades en una plataforma que es diu Integral CES i així van funcionant i hi ha compensació i tot això. Hi ha un sistema que funciona igual, que és una experiència que funciona igual, encara que no sigui d'Integral CES i que no sigui d'ecoxarxa, és la Turuta a Vilanova. I la Turuta també ve de la societat civil i el funcionament és igual. Hi ha una assemblea, la gent aporta els seus serveis, un intercanvi, pam, i es paga en aquesta moneda. A Vilanova ha funcionat tan bé que l'Ajuntament s'ha fet soci de la Turuta. No té més poder que cap altre, però tu, per exemple, si vols pagar els teus impostos de medi ambient en Turutes, a Vilanova ho pots fer. Quan hi ha iniciatives així civils que funcionen molt bé, a vegades els ajuntaments decideixen formar part, però no tenen més poder que qualsevol altre soci de la moneda. Això és el primer bloc, quan ve de la societat civil. Després tenim l'altra moneda, l'altre bloc important de monedes, que són les que estan impulsades pels ajuntaments. En concret, a Catalunya n'hi ha 3, hi ha la Grama a Santa Coloma, hi ha el REC a Barcelona i hi ha el Vilabat, que s'està llançant ara a Viladecans. Encara estan en una fase molt inicial i encara no sabem ben bé com anirà tirat aquest projecte, però és important, jo crec, explicar que també hi ha aquestes iniciatives que venen d'ens polítics per una voluntat dels ajuntaments de fer una cosa diferent. Què va motivar, per exemple, a Santa Coloma? El comerç local. S'adonaven que quan donaven subvencions, de 10 euros de subvenció, 7 se n'anaven fora de Santa Coloma. I van dir, ostres, estem generant diners i aquests diners se'ns en van. Donem una subvenció i aquesta persona agafa i se'n va comprar l'ordinador al MediaMarkt a l'altra banda del Besòs. Diu, ostres, no està bé, no? Llavors van idear la Grama justament perquè al moment de donar subvenció, part de la subvenció en grama. I es obliga la gent a consumir en grama en Santa Coloma. Llavors, aquí això està molt bé, però com és una iniciativa pública, hi ha diners públics i tot això, i ells tenen diners justament per tenir un equip tècnic que està buscant els proveïdors i que està ampliant la xarxa. No són voluntaris en aquest cas, sinó que té equip tècnic que les 8 hores al dia s'està ampliant la xarxa. Llavors, el sistema ha sigut quin tipus de proveïdors necessites per fer la teva feina? Jo necessito, un forn, un paleta i una impremta. L'equip tècnic se'n va a veure el forn, el paleta i la impremta i li diu, i tu què necessites per la teva feina? I llavors així, a poc hi han anat ampliant el funcionament. Què passa quan és una iniciativa així pública i d'Ajuntament que ve de l'administració? Pot passar com va passar a Bristol, a Anglaterra, el Bristol Pound, va funcionar durant més de 20 anys
i l'alcalde, fins i tot l'alcalde cobrava el seu sou en Bristol Pounds. I un any es feia molt bé i va dir que no es tornava a presentar, va canviar el color polític de Bristol i el primer que va fer el nou alcalde va ser fora la moneda. Llavors, això és un risc que hi ha també quan... El bo d'una moneda que ve de les institucions públiques és això, que hi ha recursos darrere per anar construint una xarxa important. El defecte, hi ha un canvi de color polític i se poden carregar la moneda. Llavors aquí és la prova que el cap del sistema és perfecte, perquè abans hem vist també el pro i el contra de les ecoxarxes o de la turuta i ara és el pro i contras de les administracions públiques. Globalment són els dos grans sistemes de moneda que trobem a Catalunya. Després hi ha unes iniciatives... Hi ha una que és Faircoin, que també és social, però és tot en criptomoneda. O sigui que aquí totes les iniciatives són socials, funcionaria com a l'ecoxarxa, però és internacional i tot és a través de... No hi ha diners, no formen part de la plataforma de l'Integral CES ni res, tot és internacional i és criptomoneda, seria com un bitcoin, però amb una vessant social, exacte, que és molt important. Doncs això són els grans tipus de monedes que tenim ara a Catalunya. Partíem d'un estudi on tenien 37, eren moltes. A la realitat n'hi ha avui en dia 10 que funcionen. N'hi ha unes que han tornat al troc, perquè això, al troc directament, vol dir com a l'ecoxarxa del Roure Blau, tenia una moneda i ara directament ja passen de la moneda, si és avui per tu i demà per mi, no? I ja està. Doncs nosaltres, la gent quan fem aquestes taules ens diuen però quina confiança pots tenir tu en la moneda aquesta, no? La meva pregunta és quina confiança teniu vosaltres en l'euro? Perquè l'euro realment tu treus 20 euros a la teva butxaca, és un tros de paper, no hi ha res més, no està respaldat per res, recolzat per res. El patró or es va caure al 71. Ara els diners que tu tens al banc és totalment fictici, per això va haver-hi coralitos i aquestes coses per tot arreu al món, perquè és un sistema que funciona perquè nosaltres tenim la confiança que els nostres 50 euros valen 50 euros, però realment no hi ha res que sustenta el sistema. Llavors, quan em diuen això, no, de la pregunta i les monedes aquestes, doncs és el mateix, és la confiança. En el cas de les ecoxarxes, la confiança és doble. L'assemblea, el nucli, ha de tenir confiança en tu que entres en aquest sistema i tu has de tenir confiança que realment rebràs els diners que has de rebre i que podràs pagar també amb aquests diners. I aquí l'important és el pes de la xarxa, el desenvolupament de la xarxa. En el cas de les monedes locals, doncs, de fet, totes les monedes locals fins ara et deixava canviar, si tu rebies grames o rec, podies canviar aquestes grames o rec per euros. Ara Santa Coloma ho deixarà de fer, ho penalitzarà una miqueta perquè s'ha adonat que la moneda recircula. Llavors, de fet, quasi ningú ja canvia grames per euros. A Barcelona jo crec que encara es fa i també perquè el projecte es va implantar en una zona una miqueta específica que és la del Besòs, on hi ha poc comerç i tot això, ja és una miqueta difícil a vegades arribar a aquesta recirculació i el projecte és bastant recent, per tant encara no està assentat del tot. Doncs arrel d'això nosaltres pensàvem home, i si arribem a unir aquestes monedes, en lloc de fer crèdit de 3.000 trocs o 400 turutes, podríem fer crèdits entre les ecoxarxes, fins i tot amb la grama i tot això, a veure com es podria muntar un sistema més important, no?, de crèdit. I llavors aquí és on voldríem fer participar una miqueta a vosaltres, no?, com veu això, veu factible, us sembla interessant, aquí no hi ha moneda, què podríem fer en un territori on no hi ha moneda, i això no sé si us animeu una miqueta a participar, que a nosaltres és el que ens interessaria. Si voleu més detall sobre alguna cosa, si no m'he explicat bé o voleu més detall, també pregunteu. I ja està.
Molt bé, moltes gràcies, Karen. Ara, si voleu, podem fer consultes, tant a la Karen com a en Jeff. Nosaltres també des de la col·lectiva us podem respondre algunes qüestions, si voleu. I... Volies? Jo tinc una pregunta. Sí, fes-la, Vale. Sí, sobre la moneda. Potser és una pregunta una mica tonta, però és que no acabo d'entendre, d'on surt la moneda, yo tengo este dinero y lo convierto en esa moneda, o la moneda no te lliga amb l'euro, saps? Vull dir... Mira, en aquest cas depèn de... T'estàs posant just a la línia. clau és que el micròfon no enfoqui Ja la té raó. és que no enfoqui l'altaveu. Pot estar més a fons que ningú, però que no faci res. Vale, doncs aquí depèn del sistema. Per exemple, a les ecoxarxes tu ofereixes la teva feina, per exemple, i llavors, jo què sé, ets dietista, doncs tu quan estàs a l'ecoxarxa ofereixes el teu servei com a dietista i és la persona que et vindrà a veure te podrà pagar en la moneda de l'ecoxarxa i tu quan tens aquests diners després el pots anar, jo què sé, vols 4 croissants del forn que també treballa amb aquesta moneda, llavors ja vas a pagar al forn, vas a pagar amb la 4 moneda. Generes els diners amb els serveis que tu ofereixes. Vale? Hi ha unes ecoxarxes que sí, altres que no, que tenen un sistema de rebost on pots pagar en euros i generes moneda local. Però això són uns, no són tots, però la més habitual a les ecoxarxes és això, és oferir el teu servei, passa per assemblea, veuen si s'interessa en aquest servei pel reste de la comunitat i si és que sí, doncs a partir d'aquest moment tu pots cobrar aquests serveis en moneda de l'ecoxarxa en concret. Com sorgeix per al saber? Inicial. No sorgeix. Ja existeix. És el servei. Contrapartida del servei. És la No hi ha moneda, Tu el exacte, generes. però no hi ha moneda física, tot és a través d'una plataforma. L'únic dia que hi ha moneda física, era aquesta, no, la pregunta? L'únic dia que hi ha moneda en paper o en monedes així rodones, per dir alguna cosa, és el dia que hi ha una fira de l'ecoxarxa. Acaba de passar, per exemple, hi havia la Fest Rural ahir a la Garrotxa i doncs en aquesta fira podies canviar euros per trocs i pagaves en trocs a les diferents puestos, la beguda, la menjar i tot això. Aleshores hi ha una paritat entre un euro i un... Sí. Actualment són quasi totes les monedes, totes de l'ecoxarxa són un no sé què igual un euro. Excepte en el cas de l'hora, que perquè consideren que una hora de treball són 10 euros, llavors aquí, però després es compensen igualment a dintre de la plataforma. Vale? Però monedes físiques, excepte aquests casos de fer una fira i tot això, no n'hi ha. I si tu entens, per exemple, podies anar a la Fest Rural tenint Ecos de Tarragona. Podies pagar si havies anat a l'última fira de l'Eco Tarragona i t'havies quedat amb Ecos, ahí, con billetes de Monopolis, pues podies anar a l'accés allà, a la Fest Rural, i pagar en Eco de Tarragona. I després s'ho intercanvien entre ells. Vale? Això és a través de les ecoxarxa. Quan estem parlant de les monedes del REC o de la grama, en aquest cas, la grama és a través de la subvenció, directament donant part de les subvencions en grama, i aquestes grames després van circulant. El REC és a través de la renta mínima d'inserció, és una renta mínima d'inserció, no? Una renta mínima d'inserció que hi ha certes famílies que reben part d'aquesta renta en REC i llavors es poden gastar als comerços que estan associats al projecte. Però ja directament és una injecció de diners públics i el mateix un REC igual un euro i una grama igual un euro. És la possibilitat també de fer injecció de capital privada. No sé si... El REC, no? I que al REC, per exemple, que existeix la possibilitat de fer injecció de capital de manera privada. Jo tinc la meva aplicació de RECs i canvio euros per RECs i puc anar a comprar amb RECs. No? Això, per exemple, no existeix a les ecoxarxa, perquè l'ecoxarxa, el primer per ells és la confiança. Les ecoxarxes van tenir males experiències a l'inici. Van començar totes cap al 2008, el moment molt gros de la crisi, i llavors hi ha gent que va entrar a l'ecoxarxa, que va oferir-se a suposar aquests serveis, doncs
van anar gastant serveis per tot arreu, al moment d'ells haver de tornar als serveis ja s'havien largat. Llavors hi ha gent que es va trobar que havien donat com el servei gratis. Llavors per això ara a nivell de les ecosarses no permeten aquests canvis i si tu vols formar part de la xarxa és una implicació personal. Has de passar per l'assemblea, t'han d'acceptar i tot això. Aquí hi ha dos sistemes molt diferents també perquè la filosofia que hi ha darrere és diferent. Però si tu comences a basar la teva economia al 100%, Si comences a basar la teva economia al 100% en aquesta moneda i cau, com ha passat en el cas aquest. O sigui, l'objectiu és basar tota la teva economia i el teu salari que es cobrin això o que sempre hi hagi la possibilitat? A veure, habitualment utilitzen les dues monedes. Senzillament perquè també tu has de facturar. Vull dir, si factures no pots facturar en troc, has de facturar en euro. I Hisenda encara no ens deixa pagar res, l'IVA i tot això. Llavors aquí hi ha com una doble comptabilitat, una doble, això, cada persona que en forma part, ja els que estan allí des de fa més temps els hi formen, no? A funcionar amb dues comptabilitats. O a dir, veno part del gènere, n'hi ha uns que fan, veno la meitat del gènere, per exemple, en troc i l'altra meitat la veno en euros. I així ja compenso les coses les unes amb les altres. Hi ha altres que et diuen, no, jo, per exemple, facturo la meitat de l'ordinador, el facturo en turuta i l'altra meitat la facturo en euros, per un ordinador. Això ja depèn de cada xarxa i depèn de cadascú. Això no treu confiança? Si tu el que intentes és generar una confiança en una moneda i al final acabes havent de dependre de la moneda gran, quina confiança et donen en la moneda local? Aquestes monedes encara no et donen prou per poder subsistir per només per elles, senzillament perquè de totes formes formem part d'un sistema d'euro, que ens agradi o no, i aquest sistema et demanarà IVA, impostos i tot. Llavors, obligatòriament hi ha una cosa que has de passar per allà, no? O no factures, ja això és un altre tema. Però de moment no hi ha ningú que només pugui viure d'aquesta moneda, només de la moneda social, senzillament perquè també els fa falta construir la xarxa. Però això ha ajudat molt, per exemple, a gent que no trobava feina o no podia donar-se d'alta d'autònoma i tot per poder formar part d'un circuit on podia cobrar d'una manera. I clar, parlem que és una moneda que va sortir al moment de la crisi, que tothom estava a l'atur, que no hi havia feina, no es podia consumir, era tot molt complicat i aquesta gent es va idear una manera de poder tenir una vida. I llavors, que funcioni al 100% superbé, no, òbviament té defectes i hi ha xarxes, per exemple, que els fa falta ampliar el tipus de proveïdors, que tenen 4 dietistes, 3 massatgistes i 5 pagesos i els hi falta un paleta, algú que faci roba. Vull dir, aquests sistemes no són perfectes i encara menys basant-se en el voluntariat. No tenen ningú per dinamitzar la xarxa, estan ells només en les seves hores lliures, anant ahir per un i l'altre. Oye, i nosaltres com a Ecotal te voldríem captar, pots venir a treballar amb nosaltres, mira, funcionem així, això, no sé. I aquí hi ha gent que sí, gent que no, perquè tot això també és molt social. Hi ha gent que lo social ja li importa ben poc, que és terrible, però és així. Molta més? Ja està. Sistema de trueque, de troc. Dic que al final és un sistema de trueque, de troc, una mica evolucionat, diguéssim, amb una eina que valora el que costa cada cosa, però no deixa de ser un... no? Crec que l'euro també és un sistema de trueque, no? O sigui, l'euro es dona un valor, que és l'euro, a una cosa perquè puguis pagar una altra, però en el fons també és un sistema de trueque, només que en lloc de ser un troc directe, hi ha una unitat monetària que et permet valorar un servei o l'altre. No hi ha però de fet, a l'ecoxarxa del Roure Blau tenien una moneda i ja directament han passat de la moneda i han tornat a un troc directe. Però el troc directe és un sistema més complicat, sobretot si tens una xarxa una miqueta gran, ja no saps fins on arriba això. Llavors és manera també de tenir controlat una miqueta qui deu molt, qui té poc. Bueno, tenen límits, l'endeutament té límits, no et pots endeudar tot el que vulguis, justament per el que van patir a l'inici, però
Jo crec que si ho pensem, realment la moneda que utilitzem, que és l'euro, també és un sistema de trueque. És un trueque d'euros contra un servei o un producte. És una unitat realment de compte en aquest sentit. Totes les monedes són unitat de compte. És que ha dit una cosa molt important, i és que aquest tipus de monedes sorgeixen sobretot en èpoques de crisi. No és una cosa rara, perquè hi havia monedes complementàries des de fa més de 100 anys, és a dir, que no és un invent. Curiosament, hi ha monedes molt potents, que són una miqueta utòpiques potser, però a la capital del capitalisme europeu, a Suïssa, n'hi ha una moneda, no sé com es diu, el Libri, que funciona a la mar de bé. A Sardenya n'hi ha els Sardex i tenen un volum de capital impressionant. Allà, clar, el que passa és que quan arriba un moment de crisi, un moment que està, jo què sé, per la fluctuació de l'euro, que la gent no pot sobreviure bé, o les empreses no poden sobreviure bé, gràcies a aquestes monedes complementàries, tendeixen a aplanar una miqueta, poder agafar microcrèdits o crèdits inclús, i poder funcionar, i això és prou important. És a dir, que no és una cosa que la fem entre quatre i això funciona, sí, ho podem fer, però això pot arribar molt lluny, i el que permet és precisament això, tindre sempre una mateixa línia i que funciona per confiança, no funciona per, jo què sé, com el Bitcoin, que és purament especulatiu. Si has parlat del WIR, del Sardex, també hi ha un que funciona molt bé a Alemanya, que sóc incapaç de pronunciar el nom de la moneda aquesta, ho sento, però va néixer com un projecte universitari, va néixer perquè els estudiants volien poder pagar el cafè i les fotocòpies amb aquesta moneda. Va ser un projecte universitari molt innovador, el professor d'economia els va recolzar i entre tots va muntar el projecte. Ara utilitza aquesta moneda tot el land. Vull dir, us imagineu, d'una universitat a conquistar tota la regió. O sigui, hi ha projectes que sí funcionen. El cas del WIR, per exemple, que deies també, va néixer fa quasi un segle, 1930, i encara avui en dia se fa servir. Què passa? Quan l'economia suïssa està molt flamant i tot això, el WIR es queda ahí, la gent el té i no passa res. Al moment que l'economia està en un moment difícil i tot això, doncs la gent utilitza el WIR, passa a l'altra moneda, perquè li permet tenir accés a certes coses que ja no pot tenir amb el franc suís. És el mateix, vull dir, depèn de lo que ofereix la xarxa, però a Suïssa està molt desenvolupada la xarxa i hi ha serveis de tot el món. Jo realment no acabo d'entendre, a part de la possibilitat, de la comunicació social, per poder... Sale el micro. L'avantatge inicial de generar un altre tipus de moneda. Vull entendre-ho, però no acabo d'entendre. El que pots, o sigui, no sé si ho he entès bé, és que tu no tens cash, diguem-ne, no tens moneda, no tens euros, i llavors intentes generar, no? Un segon, intentes generar un altre tipus de moneda, però perquè primer estàs tu generant un treball que té un valor i llavors això es valora, hi hagi o no un material físic, diguem-ne, es valora, és això. És perquè jo no tinc diners físicament, no tinc euros, perdona. En el cas de les ecoxarxes, això ha sigut el que va començar el 2008, quan va començar era així. Ara la gent també ho fa per una creença en un sistema monetari diferent. No hi ha especulació, tu pots tenir 50.000 trocs a la teva butxaca, no serveix per res, no és com el banc que te donarà interessos i tot això, aquí no serveix per res, sinó per fer funcionar un sistema i per no deixar ningú fora del sistema. Això ha sigut l'impuls bàsic d'aquestes monedes de les ecoxarxes, ha sigut poder justament tenir diners sense tenir euros, perquè la gent no tenia euros i és el que va passar. Això va ser l'impuls del 2008 i per això va sorgir el 2008 en un moment de necessitat de molta gent. Avui en dia hi ha molt de compromís social. No sé si ho entenc. Per tant, inicialment, el 2008, com dius, va sorgir perquè jo no tinc diners, per exemple, no? Molt bé, però necessito poder, doncs,
comprar coses, serveis, el que sigui. No? Per tant, jo què faig? Jo he de oferir una feina que es valora i que amb aquest valor puc accedir per anar a comprar llenties. Has de saber quina gent està en el mateix... Això és per l'ecoxarxa. Tu formes part... Abans, a l'inici, us he parlat de les ecoxarxes, que són grups que tenen una ideologia similar, hi ha molt de tema d'ecologia, sostenibilitat, ajudes socials, i llavors va sortir d'ahir tot això. Ja hi havia un grup inicialment que era una ecoxarxa i les monedes es van crear basant-se en aquestes ecoxarxes, el grup motor de l'ecoxarxa, que va decidir justament per pal·liar els problemes que veien al seu voltant crear una moneda i engegar un projecte perquè la gent pugui justament viure sense tenir euros. Això és una de les monedes, perquè després abans parlàvem de la grama, i la grama, que és moneda d'iniciativa d'Ajuntament, que és una iniciativa pública, la grama ha sorgit per mantenir els diners que donava l'Ajuntament amb les subvencions, fer que aquests diners es quedin a Santa Coloma en lloc de... Vull dir, aquí són iniciatives diferents, però les ecoxarxes bàsicament el 2008 van sorgir perquè hi havia una crisi brutal, hi havia molta gent a l'atur que podia oferir coses i que no tenia manera d'oferir les seves coses pel mercat habitual. I llavors aquesta gent, perquè no es trobin sense res, doncs les ecoxarxes van idear una manera de fomentar una economia paral·lela. I qui valora el valor de la feina? Cadascú, tu dius... Abans deies que una hora tant. No, el que dic és que una hora són 10 euros. Això és el que ells tenen a l'Integral CES. Tu vas a l'Integral CES i llavors aquesta d'això, clar, si tu vols una hora amb trocs, hauràs de pagar 10 trocs per tenir una hora, perquè un troc és una hora, és un euro. Va una miqueta més enllà. Pensa que parlem d'una moneda complementària. Les monedes complementàries sempre actuen a nivell local, sempre és en un marc geogràfic petit, això està clar. I després una cosa que ha dit al principi, i és que la major part de les monedes, sobretot les socials, funcionen de manera assembleària. És a dir, que tu formes part d'aquesta moneda i això formes part d'aquesta moneda perquè s'ha generat una confiança vers a tu. Per tant, és la gent del voltant qui diu, qui quantifica quan val una hora de la teva feina. Hi ha l'exemple aquest de carnisseria. A veure, tu, si el teu servei, per exemple, ets massatgista, fas un massatge, val 20 euros, al moment que estàs a l'ecoxarxa, el teu massatge també pot valer 20 trocs, per dir alguna cosa. Un troc igual 1 euro, no canvia, ¿vale? O sigui que el teu servei que valia 20 euros, ara tu el vens per 20 troc, és el mateix. ¿Vale? Si estàs a la hora, i sabem que una hora són 10 euros, llavors valdria 2 hores. Entens el que et vull dir? És un sistema de conversió senzill, és a dir, l'hora és l'única que no funciona amb el mateix sistema, que en lloc de dir una hora igual 1 euro, una hora igual 10 euros, perquè considerem que una hora de feina de qualsevol feina que sigui val 10 euros. I si tu normalment cobres 20 euros... Aquí anava, perquè entenc que no totes les hores de qualsevol feina potser han d'estar valorades. Aquí estan totes valorades a una hora. M'ha saltat l'alarma de pensar, home, clar, hi ha hores en una intensitat impressionant i hores que realment jo les valoro menys, no? Però en principi... Pensava que tu decideix, no? Un massatge de 20 euros. El massatge dura mitja hora. Pues llavors, el mas... No. Però això, bueno, és l'assemblea que ha decidit això, ja està. Si tu, però tu decideixes, si tu el massatge dura 30 minuts i val 20 euros, pues en lloc de 20 euros val 20 troc, és el preu del servei. Si tu estàs en la hora, en la moneda hora... Vol dir que hi ha gent que utilitza la moneda hora i el dia i quantes hores pots estar... Clar, depèn de l'ecoxarxa a la que perteneixen. Pensava que això es creuava. No, hi ha un sistema de compensació, que és el que explicava inicialment, és a dir que
tu tens trocs i vols pagar una cosa en hora, ho pots fer, perquè després se compensen. Però no és el... No funciona amb totes les monedes. Tu intentes comprar grames amb les teves hores i mira que Doncs, en principi, a veure, la grama és a Santa Coloma, el troc és a la Garrotxa, l'hora és al Bages, l'Eco Tarragona és a Tarragona. En principi no surten d'aquest àmbit geogràfic. Al moment que surt, ells se compensen els uns amb els altres. Vale? I jo si el teu massatge val 20 euros, en hora te valdrà... hem dit... te valdrà... Perdó? 2 hores. És exacte. La paraula lia. Llavors, tenies una pregunta, no? No, és que estava saludant una amiga. Ah, vale. Que t'he vist. Doncs això és el projecte en el que estem nosaltres i en base a el que us he explicat ens agradaria intentar treure unes idees per fomentar un crèdit entre les diferents monedes. Que en lloc de poder fer un crèdit de 3.000 trocs només, si tu tens un projecte seria més interessant, òbviament, que te puguin donar 3.000 trocs en un costat, 2.000 grames per un altre, 10 hores per un altre i tot això, no? I llavors l'idea és com penseu que podríem arribar a un sistema així? Penseu que és possible, que no és possible? Vosaltres que sou de l'Hospitalet o de Barcelona que no teniu moneda, com penseu que podem arribar a fer alguna cosa així? Bueno, jo m'agrada pensar que així és com va començar a circular la moneda quan va iniciar-se l'economia. Llavors, ja hi haurà algú que ho ha pensat fa milers d'anys. Llavors, potser, a part de preguntar ara innovacions, hi haurà gent que ja haurà pensat això, s'haurà equivocat i hauran arribat al sistema actual, que sigui millor o pitjor, però vull dir que potser, a part de preguntar actualment quines idees tenim amb el sistema actual, es podria mirar... Sistema de monedes. Sí, però vull dir, quan es va crear aquesta moneda, la moneda romana, per exemple, ja hauríem pensar quines coses positives i quines coses negatives i ja es fotrien l'hòstia equivocant-se. Llavors, potser es podria tirar cap a la investigació històrica per veure com gestionar aquesta moneda entre pobles, per exemple. Vull dir, que està guai, però que segur que en algun moment algú al Neolític es va trobar que ell tenia moneda i que el poble del costat no. Llavors, potser hi ha alguna manera de trobar algun registre on es vegi què es va fer. Potser m'he flipat amb la fricada, però... A veure, jo crec que això ho han trobat, no? Perquè justament fan la compensació entre això. Ara, per exemple, hi havia iniciatives cap a Barcelona que no van xutar. Això és una realitat i no va xutar perquè la gent no va invertir temps o energies en fer-ho funcionar. Llavors, jo crec que justament que les monedes que funcionen ara mateix, el que han trobat per funcionar entre elles és fer aquest sistema d'intercanvi entre les monedes. No sé si a això volies arribar tu o... No, que potser a part com a gent que esteu dintre d'aquest projecte, o sigui, una part important entenc que sigui per preguntar a la resta de la gent com solucionarien aquests problemes o com millorarien el sistema, però que també estaria guai fer una investigació per veure històricament què s'ha fet per solucionar aquests problemes. A veure, ara nosaltres no som cap ecoxarxa, nosaltres som una cooperativa que porta aquests projectes, ens hem entrevistat amb totes les monedes, vull dir, i de fet hi ha unes que et diuen no ens volem fer més gran, per exemple, no volem sortir del nostre territori, perquè ens hem consolidat així i estem bé així, perquè el moment que ens farem més gran hi haurà un descontrol i nosaltres no volem descontrol. Perquè, per exemple, és sorprenent que a Barcelona, vull dir, a cada banda del Besòs hi hagi dues monedes diferents, o que tu vas abans el res de Girona ha desaparegut, però abans tenies el res de Girona i el troc a la Garrotxa, vull dir, tocant-se. Doncs, però cadascú, ells apostant tots per consolidar-se a nivell local, per ser més potents i no diluir-se, però per això justament també estan fent intercanvis entre ells i tot això, hi ha un sistema de compensació perquè si tu demà necessites algú que a la teva regió no n'hi ha, puguis anar a una altra i que n'hi hagi.
Però ara els problemes, ells te diuen que no tenen, que l'únic problema que tenen, per exemple, les monedes que venen de l'Ajuntament, és que si demà canviar el color polític o si se'ls acaba els fons europeus, doncs que ja no puguin seguir amb el projecte, això és un tema. I a les ecosas el que et diuen que l'únic problema que tenen és dinamitzar la xarxa. I això depèn de la voluntat de cadascú. De la gent que forma part de les assemblees aquestes. Per ells és l'únic problema que veien. De fet, ells no s'havien plantejat fer una bossa de monedes per finançar projectes més importants. Ells ara se financen a nivell petit. La Turuta l'any passat va fer finançar unes eines agrícoles petites per l'equivalent de 700 euros, va ser 700 turutes. Ara el troc acaben de fer un préstec de 3.000 trocs justament per renovar el forn. Però és local i és una pena perquè si totes les iniciatives se poguessin unir, això podria fer uns préstecs més importants i això estem nosaltres intentant veure si es pot fer, no es pot fer, perquè iniciatives així unint monedes molt diferents mai ha passat, com a mínim que nosaltres ens hàgim enterat. Vull dir, llavors, es pot fer, no es pot fer, vosaltres ho veu viable, no ho veu viable. Jo, per exemple, hi ha una noia a Girona que ens va dir que ja que la Garrotxa no està molt lluny, que a mi m'interessaria i no tenim monedes aquí, els hi puc demanar si em podria acoplar a lo seu. Doncs això després passa per l'assemblea del troc i decideixen si aquesta persona, encara que estigui una miqueta més lluny, l'accepten o no a dintre de la xarxa. Però el que a nosaltres ens interessaria és dir unim totes aquestes monedes per fer préstecs més importants. I després, clar, tu hauràs de tornar al préstec, òbviament, com qualsevol, però tornaràs en troc, en turutes i en grama si fa falta. Això jo crec que en aquest cas, i justament amb la xerrada que avui teníem, és el fet de que aquestes iniciatives, si funcionen i tal, tu ho has dit, es basen totes en la confiança, és el valor que tenen, com si diguéssim. Jo no soc partidària d'unir aquestes iniciatives perquè justament, com el Víctor també assentia sempre, és que han de mantenir el ser locals, el ser del territori, l'estar arrelades amb el que fan. És molt diferent un troc de la Garrotxa que una grama, perquè ja neixen totalment diferents, tenen sentits diferents. I jo crec que el fet del que tu deies, així podríem finançar projectes més grans, però és que nosaltres el que estem mirant moltes vegades és que entitats com COP50, FIARE, la SACAF facin aquest estalvi, facin aquests serveis bancaris, entre cometes, financers, ètics per a aquests grups i que ho facin en un nivell, si COP50, per exemple, o FIARE poden donar cobertura a tot el territori nacional català, no necessitem nosaltres unir aquestes petites iniciatives que, sincerament, tenen molta raó de ser en el seu territori, però quan les treus d'allà ja trontolla el sistema i perd la gran part, que és la confiança, la coneixença i amb qui estàs relacionant-te. I això està bé que pugui haver interconnexió, intercooperació sempre, que tots estem connectats i puguem intercooperar, però unir-les totes no, perquè faríem un altre euro. Jo igual aquí m'he explicat malament, no he parlat d'unir les monedes, de fet elles no ho volen, però unir puntualment per un projecte d'una d'aquestes entitats que sigui interessant per tots, perquè n'hi ha unes i que, per exemple, no aniran a COP57 perquè no tenen els requisits, no compleixen requisits a vegades. Imaginem que COP57 pugui fer una aportació, una injecció de diners en reis, en grames, en qualsevol tipus de moneda. Seria el mateix. Però és que la idea és aquesta, interconnectar-nos d'aquesta manera, com si diguéssim. Però sí que COP57 moltes vegades estudia projectes globals, projectes més amplis, s'explica... I també projectes molt petits, molt locals. Exacte, però és que parlem a tots els nivells. Per això deia que utilitzem moltes vegades estem intentant crear coses noves sense utilitzar el que encara tenim, el que no hem explotat i estem generant, més que generant malgastant o duplicant recursos en alguns sistemes
Hi ha gent d'aquestes ecoxarxes que ha demanat crèdits a Fiare o COP57 i que no els hi han donat. Vull dir, estem parlant de coses... L'objectiu és totalment diferent. L'objectiu, una moneda complementària, l'objectiu que té és el desenvolupament local. Exacte. Però per això mateix... De res més, no té... I pal·liar les faltes de diners que uns quants tenen. Llavors, a nivell local. Però el fet, per exemple, aquest pagès de la Turuta, si l'any passat en lloc de 700 turutes entre tots li haguessin pogut donar 2.000, igual hagués pogut comprar una millor eina pel seu projecte. I igual COP57 no li hagués donat, pel motiu que sigui, perquè aquesta gent sovint passa per aquests canals. Quan no coneixen, i per exemple Fiare és banca ètica, Triodos també és banca ètica, però al final el que et demanen del projecte és rentabilitat, no sé què, no sé quanto. Sempre és el mateix, no hi ha tema de sostenibilitat, vull dir, altres criteris que a les ecoxarxes, quan donen un crèdit a les ecoxarxes, els criteris són diferents, són més socials, són de sostenibilitat, són de, jo què sé, de permacultura i totes aquestes coses. I llavors aquí depèn molt de... Jo la meva opinió és que pel poc desenvolupament que té la moneda social encara, jo crec que de mica en mica s'omple la pica, no? I en aquest moment, jo si hagués de posar recursos, posaria més recursos en que localment es creïn monedes, es vegi quina utilitat puguin tenir, que desenvolupen localment i tal, i després potser sí que es pot fer una cosa més àmplia, de veure si, jo què sé, que té una projecció de fer algun sistema, no? per poder ajudar-se entre elles o el que sigui, no? O ajudar projectes. Però jo pel poc desenvolupament i coneixement que tenim en el territori ara d'aquest tipus de monedes i de sistema, jo has vist, no? Aquí vull dir que som gent més o menys que estem amb l'economia social i tal, i tenim bastant desconeixement del sistema, excepte ell que en té molt, que el té tot, i és l'expert. Llavors, la meva opinió és que les coses han d'anar de mica en mica, no? I que jo primer treballaria perquè en el territori es conegui i s'implanti quan és necessari o quan hi hagi grups locals que d'això, i després doncs ja, no sé, la meva opinió. Alguna pregunta pel COP o per l'altre projecte? Que abans no sé qui... El que volia dir és també podem ser complementaris, evidentment, perquè a vegades també nosaltres la dificultat que tenim és arribar al nivell micro del territori. ¿Vale? Per què? Perquè no tenim una xarxa tampoc de gent suficient per arribar, i també aquí pot haver la complementarietat justament amb aquestes xarxes que sí que tenen un millor coneixement del seu territori, i buscar les complementarietats. Si entenc que la vostra xarxa és una mica com... Jo entenc si el projecte del forn és una mica com... El que no entenc és com s'ha recollit diner per finançar un forn, la compra d'un forn, a canvi de què? De res. Perquè, clar, evidentment, nosaltres sí que, evidentment, quan hem fet un préstec demanem interès, evidentment. Bueno, es pot discutir si s'ha de fer amb interessos d'interès, però el que no entenc és si és un donatiu o és un préstec. És un préstec però interès zero. No som nosaltres aquesta ecoxarxa l'únic que vull dir, porto 10 mesos amb aquest projecte, llavors ja les ecoxarxes hi ha una relació molt propera i quan hi ha coses així doncs anem parlant. Què ha passat? Que el forn que ja formava part d'aquesta ecoxarxa va necessitar fer reformes. I llavors ell ja en formava part, pagava en troc, rebia troc, i llavors tu quan tens trocs a la butxaca, com no és especulatiu, no te dona interessos, no et dona res. Llavors creen fons de compensació, fons de compensació. És com un lloc on la gent que té moneda d'aquesta, la que sigui, en aquest cas el troc, pues pot dir, pues jo puc deixar, me sobren 300 trocs, els poso allà. A mi me'n sobren 200, els poso allà. I doncs comença a haver-hi com un coixí, i aquest coixí, doncs, quan fa falta un projecte, li deixen. I després aquest projecte torna els diners en la mateixa moneda al fons de compensació i la persona que ho havia deixat ho recupera. A interès zero, això sí, sense interès. En aquest cas són obres.
Vull dir, aquí... Que no pot tornar A veure, hi ha límits d'endeutament i són gent que formen part de la xarxa des de fa temps. El tema de confiança que m'ha parlat abans no és que tu acabes d'arribar a la xarxa aquesta i dius ara vull fer obres. No, portes temps a la xarxa, te coneixen, sabes que funciona i ja està. Però... Vull dir, jo estic posant diners a un fons i mai se'n tornaran. Sí, quan la persona... Si aquest projecte no me'l pot tornar... Ja, però el perds. Però per això estem parlant de confiança i aquestes xarxes treballen en confiança. Ha sigut sempre lo bàsic aquí. I no donen diners a un que acaba d'arribar a la xarxa, sinó has de portar temps en aquesta xarxa. Perquè et diguin, vale, tu ja sabem que funciones bé. Pensa també que la gent que pertany a aquesta xarxa és el del forn, és un d'ells, no?, de la xarxa. El del bar del costat també pertany a la xarxa. La fusteria al costat també pertany a la xarxa, clar. Jo soc el del bar i dic, hòstia, no, m'interessa que el forn estigui obert, perquè la gent passa per aquí, és a dir, que sempre, per això dic que és molt important que és sempre el tema local, que és, el primer interès és el tema local. Potser aquí ve el perillós, no?, de voler fer aquest moviment a nivell més gran. Vull dir, jo tinc confiança amb el bar del costat o amb la panaderia perquè a mi m'està portant el pa. Però fins quin punt m'interessa a mi confiar en el forn de pa de 3 pobles enllà. Això justament és el que jo volia arribar, a veure què podeu opinar justament de pros i contres, perquè contres, òbviament, això és un contra molt important. Després et diran, no, però és que ja entre ecoxarxes, per exemple, nosaltres, ja confiem en nosaltres, entre nosaltres perquè fem compensació. Però tu és veritat que si ets de la Garrotxa, igual dius, jo aquest projecte de Tarragona no li vull donar res. I això tens tota la raó, justament pot ser una de les dificultats de dir fem una bossa comuna de diners, no? Però, llavors, és que em dóna la sensació com que hem canviat el format, però el nostre pensament segueix sent la mateixa lògica de esto a mi m'interessa i esto no sé què, bueno, no sé, com que canviem la forma però el nostre pensament és igual, saps? Llavors crec que això és el que podria acabar també que se jodiera un poco, no sé. Però a mi m'encanta aquesta idea, no la coneixia i em sembla possible i tal, però hem de canviar també la nostra forma de relacionar-nos i de tal, perquè si no va ser... La gent que forma part d'aquestes xarxes de fes es relaciona diferentment. Te puc donar un exemple concret i ja veuràs que no és tant el que m'interessa i el que jo vull. A la xarxa del Baix Montseny hi ha una petita ecoxarxa que és la de gota en gota amarrant la terra. Tenen una moneda que es diu gota. Tenen un límit de crèdit bastant restrictiu perquè justament van tenir problemes als inicis. Doncs l'any passat a la xarxa hi ha un carnisser que subministra a tots els pobles del voltant. I aquest carnisser va patir problemes personals bastant importants. Què va passar? Pues que ell va dir, jo segueixo subministrant la carn, però no em trobo en cor de cobrar, no puc cobrar, m'està superant el tema. Jo fer la carn puc, però la resta no puc. I és que passa que al final de l'any, quan ell es va recuperar, hi ha gent que tenia un crèdit en carn molt important, perquè aquest home havia subministrat i no havia cobrat. I hi ha un que menjava carn cada dia, es va trobar un crèdit de 6.000 gotes, que és l'equivalent de 5.000 euros. Són molts diners. Però aquí, això, quan el problema inicialment va arribar, va entrar ja a l'assemblea. Van estar parlant i van dir, bueno, pues ho arreglarem. I al final de l'any, quan el tio va dir a cadascú, tu me deus això, la gent va anar pagant i aquest de 6.000 gotes, què fem? Hi ha un crèdit molt important. Doncs era fuster i llavors li va proposar a l'altre fer-li unes tanques per les bèsties. I ja s'ho van arreglar, va fer les tanques per les bèsties i aquí se va tornar tots els moviments a zero. Per això no és tant de tu, jo vull això i tu això. No, aquí és trobar sempre solucions. Quan hi ha un problema es trobar les solucions entre tots, justament perquè hi ha confiança. El dia que s'ha mort la confiança en el grup ja no hi ha moneda, perquè la moneda aquesta funciona perquè hi ha confiança. Aquí aquest home sabia que tard o d'hora acabaria recuperant els 6.000 euros. La manera no se sabia i al final ha sigut unes tanques per les bèsties.
sí, es basa en la confiança i apostar per l'altre i en plan, bueno, pase lo que pase, yo estoy aquí, te voy a respaldar, no? Això és el que em referia a canviar la forma de pensar, o sigui, aquesta lògica crec que és la que trenca amb el sistema real que tenemos i que és la via, jo crec. És totalment social, les ecoxarxes, tot el funcionament és social. És social, és de avui t'ajudo i demà m'ajudaràs tu, a nivell d'ecoxarxes. Com a petita conclusió, no? Molaria... Sí. Molaria arribar a no necessitar aquesta moneda, sinó tu fer la feina perquè estàs ajudant aquest poble i el poble saps que et recompensarà amb el que tu necessitis. Vull dir, sí, Això seria com tornar al troc, que hi ha unes ecoxarxes que ho han fet, però aquestes ecoxarxes que ho han fet perquè són més petites i tenen més possibilitats de fer-ho perquè s'ho coneixen tots molt bé. Quan arribes a una ecoxarxa on hi ha 400 persones és diferent, perquè has de tenir com uns paràmetres de funcionament que, clar, si l'ecoxarxa són 10 o 15 persones, doncs no et fa falta. Però sí que quan arribes a un nivell més ample de... Exacte. Hem de deixar-lo avui per aquí, perquè hem de retornar el material a la festa que ens espera. Moltes gràcies a tots per participar, ens ha agradat molt, ha estat un debat molt instructiu, hem après molt d'ecoxarxes. Veurem si a l'Hospitalet serem capaços de tenir alguna cosa similar. O 10 o cap. O 10 o cap. O cap. Entre 0 i 100. El que puguem. Doncs vinga, moltes gràcies a tots per participar-hi. Us esperem demà. Tenim una altra xerrada dintre de les festes al parc sobre art urbà, d'acord? Moltes gràcies.